Tu i l'Emília vau estar embolicats. Sí, fa molts anys. Aquesta tarda vull brindar pel supermercat i per aquesta punyetera família. T'equivoques. Tu i jo ja no som res. Només tens 3 dies. Si no, tindràs una sorpresa. Jo vull brindar per tothom, però en especial per la Rosa, la meva dona. Escolta, Ramon, sé que ets tu. Aparta't de nosaltres, sisplau. No li vols explicar a la teva mare? D'això es tracta, precisament. La neboda no farà un petó. Si ho vol. Maques, I en dormiré jo. Mentre continuïs en aquesta casa des d'ara i per sempre, a l'habitació dels convidats. Poblenou, capítol 21. No em passa res, tieta. No, només volia comprovar que tot està a punt. Sí. Entesos, doncs? Molt bé, fins ara. No havia dit mai que obrir un supermercat posés tan nerviós. Però qui està nerviós? Tu, qui vols que sigui? Fa hores que vas amunt i avall. M'has despertat i tot. Perdoni. Em vaig acabar-me de vestir. Està com una moto. A tu també t'ha despertat? No, jo no he pogut dormir. Que no has pogut dormir? No m'ho crec. Doncs t'ho juro. Has estat jugant amb la consola tota la nit? Sí, jugant amb la consola, què més voldria ja? Doncs què et passa? Res. Va, canta, senyor Misteris. No han dormit junts. Què? És que el pare i la mare no han dormit junts. Apa. Que sí, ahir a l'hora d'anar a clapar, el pare volia entrar a l'habitació i la mare no el va deixar. Ha dormit a l'habitació dels convidats. Ara et dic perquè estava tan mal humor. No m'agrada que el pare i la mare estiguin així. No t'hi cap fiquis. Ja saps com són. Sempre es barallen, però tot s'arregla. No, em sembla que aquest cop va de debò. Si haguessis vist la cara d'emprenyada que fotia la mare. Com diria la tieta Victòria, coses com aquestes passen a tot arreu. I encara de més grosses i tot. Si em diguessin que els pares no són els meus pares, m'ho creuria. Ah, sí? I de qui ets fill, tu? No te'n riguis. Tu no has sentit el que jo he sentit. Veig que tots us heu llevat d'hora avui. Què passa? No, res. Baixo a buscar el pa. Si vols, embasteixi'm un moment i vaig jo. No, tu prepara el cafè mentrestant. Estiu només sortit, tinc ganes que em toqui una mica l'aire. Mare, ja sé que el pare i tu esteu passant un mal moment. Ho saps, què saps? Dona, Porto molts anys aguantant, Anna. No puc més. però altres vegades... No. No, aquesta vegada no penso transigir. Però per què, No em facis parlar. Són coses nostres. No l'havia vist mai així. Jo tampoc, ja ho veus. I no penses fer-hi res? Què vols que faci? No sé, sempre havíeu fet les paus. Esta vegada és diferent. Per què? Per què és diferent? Digue-m'ho. Mira, si no us reconcilieu serà perquè tu no voldràs.
Sí? Digui'm. Qui és? Qui és? Imbècils. Jo també hauria hagut de prendre'm un descafeinat. Farem tard. Em noto una mica nerviós. Escolta, Rosa, La tieta ens espera. que no vols parlar amb mi? De què? De tu i de mi, de nosaltres. Comprenc que estiguis dolguda, però em sembla que hem d'intentar salvar el nostre matrimoni, encara que només sigui pels nens. Sobre aquest tema està tot dit. Hem d'obrir el supermercat. Ja tens a punt els cartells amb les ofertes? Els podré. N'has descuidat? Sí. Doncs ja et pots espavilar. Havíem quedat que els rètols eren cosa teva. Farem el pagès sense ofertes. Ja vindràs i vaig corrents. Comencem bé. Escolta, Rosa, només et vull dir una cosa. Què? Tenim 3 fills. Jo tinc 3 fills. Tu no ho sé, quants en tens? Escolta, Rosa, encara que només sigui pel seu bé, et demanaria que no expliquessis a ningú per què ens hem separat. Que et fa vergonya, potser. No, no és això. Però ni l'Anna, ni el Ferran, ni el Martí no en tenen cap culpa. Prou que ho sé. Prou que ho sé. I per ells continuaré fent el que he fet fins ara. Cuinaré, netejaré, rentaré la roba. Estigues tranquil. Tu no et mereixes res, però ells s'ho mereixen tot. Tot, ho entens? Manel, Sí, potser que posis més sabó d'oferta? Gairebé no en queda? més sabó? Però sí, n'hi vaig posar. Doncs mira, aquest preu ja ho veus, vola. Vaig al magatzem a veure si en queda. Si no n'hi ha, ai, ja farem riure, quin neguit. Una només. El senyor Antoni n'haurà de demanar més. Però què dius? En 2 dies pràcticament s'ha acabat el sabó. I per què no m'avisaves? Sí, té raó. Contenta, tieta? La cosa marxa. Doncs mira, potser sí que n'estic una mica de contenta. Però saps què passa? Que jo no les tenia totes. Això del nou negoci se'n feia una muntanya, la veritat. Però si la cosa continua així, no trigarem gaires mesos a veure'ns les orelles. I ve molta gent. El barri és com un poblet. La gent ara comenta que a la bodega hi venen de tot. I saps el que els agrada molt? Què? Que tu encara hi siguis. Sí, de debò. L'altre dia vaig veure 2 dones que ho comentaven. Una deia a l'altra: si hi ha la Victòria, segur que deu estar bé aquest supermercat. Pots estar contenta, eh? També hi ha la mare i l'Antonio. El pare no té paciència per treballar de cara al públic. Doncs n'haurà de tenir. Per cert, ara que parles del pare, el noto molt nerviós aquests dies. Deu ser això, que no sap tractar la clientela. El conec. Li passa alguna de grossa. Amb la Rosa, suposo. Amb la mare? Els he vist com es parlaven. Volen dissimular, però... sé que hi ha alguna cosa que no rutlla. Què és? Vés a saber, Va, digue-ho. que no en sap res. Jo només sé que es van barallar i que no volien inaugurar el súper. Però vaja, em pensava que la cosa estava arreglada. Arreglada? Fa dies que no dormen junts. Què dius ara? I no hauries d'estar més contenta, ara que t'han cridat per fer una pel·lícula? Si només són 2 sessions. Que no se t'escapi. No vull que ho sàpiga el Raül. No vol que m'independitzi. Em vol de cambrera al club i ben controlada. El Raül és una mala bèstia. I he dit 1000 vegades que vull ser actriu. I que només faig de cambrera fins que pugui demostrar que sóc actriu de debò. I saps què fa?
Se'n riu. Els homes. Oh. Però tu has tingut sort amb el Ferran. Ui, no ho diguis gaire alt. Per què? Hi ha problemes? Ell viu a casa seva, jo visc aquí. Em pensava que aquí treballaria jo i que allà viuríem tots dos. Alguna cosa semblant. Però ens veiem poc. No sabia que la cosa estigués així. Treballa. Té la seva vida. Fa dies que no em truca. Vaja. No sé què fer. Oh, deixa'l córrer. D'altres en trobaràs? Què em deies d'aquell client ric que... No. Me l'estimo molt, el Ferran. Ui, si sabessis com l'estimo. No hi vull renunciar. Ai, em pensava que tu havies tingut sort, però pel que veig... Ja t'ho he dit, els homes ni un de bo. Em sembla que l'aniré a veure. Em presentaré al seu pis quan menys s'ho esperi. No en trobarà cap com jo. No t'enganyis. Ai, és molt jove. No ha tingut gaire experiència amb dones. Deixa'l córrer. Si vol alguna cosa, que vingui ell a buscar-te. No et rebaixis. Ai, no ho sé, no sé què fer. Fes-me cas. Consell d'amiga. Qui ho havia de dir, Encara resultarà que el negoci engega amb prou empenta. I tant. Si tot anés tan bé, oi? Parli clar, tieta. Sempre hi parlo jo, de clar. Ja saps el que vull dir. Entre tu i la Rosa. Miri, tieta, no passa res d'especial. Al moment. Doncs l'Anna no m'ho ha pintat tan suau. L'Anna? Què li ha explicat, l'Anna? Això vostre està molt amoïnat. Què li ha explicat, l'Anna? Que dormiu en habitacions separades. Ah. Escolta, Antonio, tu l'estimes, a ella? Esclar que l'estimo. És la meva dona. Doncs aleshores feu les paus. Parlant tot s'arregla. La Rosa no vol ni parlar amb mi. Mira, deixa-m'ho per mi i tindré 4 paraules amb ella. No, vostè no s'hi fiqui. Això és una cosa entre nosaltres dos. Ja li passarà a la Rosa. Però en què quedem? Encara em faràs ballar el cap. Què vols? Que la cosa s'arregli o no? Amb què les ha posat, les flors, tieta? A mi no em duren tant. Aigua canviada cada dia i mitja aspirina dintre. Però tot depèn si tenen corrent d'aire i sol. Sí que li fan molt de goig encara, sí. I també una mica d'amor. Potser a casa teva, les flors, també noten que les coses no van com han d'anar. Què vol dir? Ja ho sé, que tu estàs passant malament amb l'Antonio. Procura tenir paciència. Paciència? No, tieta, se m'ha acabat la paciència. Vinga, Rosa, de més verdes en maduren. Vostè no sap el que és viure amb l'Antonio. Ai, noia, què et penses? Amb en Fidel n'havien passat de tots colors. De tots em penso que no. Vostè no sap com és el seu nebot. Em sap greu que li sigui tieta, no se la mereix. Passa, passa. Ja hem tancat, tieta. Ja me n'anava. No te n'anaves. T'estàvem esperant, Antonio. Tieta, què treu cap tot això? Què passa? Bé, prou que m'agradaria saber-ho. Què passa? Res, no passa. Sí que passa. I tant, si passa. Passa que l'Antonio... Rosa, sisplau. Vam quedar que això no sortiria de casa. Aquí també ho és, a casa. On et penses que ets? Al bingo? Estem ben posats. Ets el meu nebot, Antonio, l'únic que tinc. Dintre de 4 dies, aquestes 4 parets seran teves. Teves! Ho entens? Tens l'obligació de parlar-me clar. La tieta té raó, té dret a saber-ho. Però, sí... Tieta, coneix el Marc? El Marc? L'amic de l'Anna? Rosa, sisplau. Calla, tu. Què passa amb el Marc?
És fill de l'Antonio. No, les 24 hores. Dia i nit? Esclar, aquesta és la gràcia, Un servei de lampisteria que et resolgui els problemes a qualsevol hora. Tu saps la quantitat de gent que té avaries de nit o els caps de setmana i es queda penjada. Jo mateixa. Sort que t'he pogut trucar tu. Doncs aquest servei et sortirà molt més bé de preu. Només la petita quota mensual i un tant que depèn de cada reparació. Mira, aquí hi ha les condicions. Veig que ho has muntat molt de debò, Ho hem muntat. Tinc un soci, saps, en David. Però potser aviat llogarem algú altre que ens ajudi. Perquè per poc que funcioni tot això, jo tot sol no puto. Sí, esclar. Mira, volem que sigui un servei ràpid i eficient i que ofereixi garanties de totes les reparacions. De què rius? És la primera vegada que et veig fent de venedor. Doncs encara no he acabat. Doncs au, continua. A veure? A l'Emili. Sí, a l'Emili. Això va passar quan jo era a Berga. Anava molt per Gironella i ella és d'allà. I tu, quan te'n vas anar, ho sabies que estava embarassada? Sí, però què volia que fes? Jo tenia la Rosa. Jo no el sé, tieta. I com tenia a mi, es dedicaven a un altre. I a més em vas dir que no ho sabies, que estava embarassada, que ella no t'ho havia dit. Tu no ho entens, No ho entendràs mai. No, ni ho vull entendre, ni ho vull entendre. No sé com m'he deixat enganyar tots aquests anys. Ets un desgraciat. Calma't, dona, no n'hi ha per tant. I tu? Ja has parlat ara amb aquesta dona? Sí, esclar que he parlat. Fins i tot li he ofert diners. Oh, mira per on se'ns ha tornat generós, ara. Sí, però no els ha volgut. Esclar. Està molt tancada, l'Emília. Potser no ha volgut remenar la merda, després de tants anys. Que no? Mira, Rosa, aquesta història és aigua passada. L'Antonio és amb poca pena. Però t'ha donat alguna estona bona, em sembla. Sí, perquè m'he deixat enganyar com una estúpida. Ja. Però s'ha acabat. Com vol que oblidi que l'Antonio té un fill? Ai, noia, tu pensa amb els 3 que ell t'ha donat a tu. Perdoni, tieta, però em sembla que se li ha girat el cervell. Jo no sóc capaç d'oblidar tan fàcilment com vostè. S'ha quedat viu de fa menys d'un any i ja surt amb un altre. Amb en Ricard, vols dir? Sí, i no té cap vergonya de ficar-s'hi al llit i tot. Vergonya? Escolta, maca, vergonya te n'hauria de fer tu, de no ficar-t'hi amb el teu marit. Però aquell home... Rosa, deixa el tema. La tieta ja sap què en pensem del Ricard. Ara el problema és un altre. Separar l'Anna d'aquest noi. Té. Separar la meva filla del teu fill. Digue-ho com vulguis. Mònica, què hi fas aquí? I tu ets la meva amiga? T'hauria de caure la cara de vergonya. Mira, nena, no t'he de donar compte si m'ho faig amb un o m'ho faig amb un altre. Ets una mala puta. Escolta, guapa, vigila amb el que dius, que encara acabarem malament, M'agreixaries que et trenqués la cara ara mateix. Aquesta cara de mosca morta que tens. Ah, sí? Mònica, què hi fas aquí? La pregunta és què hi fa ell aquí. Escolta, Mònica... No vull escoltar res. Ets un porc, no et mereixes res. No cal que em truquis, Au, i queda't amb aquesta porca. Merda! Em fa molta por que no vagi al club a explicar que m'ha vist aquí. Al club? Si ell sabés que he estat amb tu. Si ho sabés qui... El Raül, aquell amb qui vas. Sí. És que és molt perillós, ens podria fer molt de mal a tu i a mi. Ui, no sé per què se'm va ocórrer lligar amb ell. No crec que la Mònica li digui res. I tu què saps? Segur que no. Conec la Mònica i quan està enfadada és molt perillosa. Au, agafa les teves coses i marxa. Qui ho havia de dir? L'Antonio. Escampant fills pel món. No és per fer-hi broma. No, ja ho sé, ja. Però és que ho trobo genial. Què trobes genial? Ell, que va de moralista, que li surti un fill de trascantó.
Deu estar que bufa. M'és igual com estigui. No en vull saber res més. Mira, Rosa. Et vas casar amb un impresentable, t'ho he dit sempre. Ja m'agrada que per una vegada la vida ho vegis clar. Sóc el teu germà i et conec bé. Molt bé. Sense ell te'n pots sortir. I ho saps. No mereix que l'aguantis. Però hi ha els nens. Quins nens? El Ferran va a la seva. L'Anna és una dona. I el Martí? El Martí és espavilat i entén les coses. Tant de bo que tinguis raó. Vols un consell? Passa d'ella. Passa'n d'una vegada. Procura fer coses, distreure't, sortir. Qualsevol dia t'ho donaràs que no valia la pena. Ets més forta del que et penses, eh? I encara ets jove, i pots trobar una altra persona. I tu, per què no trobes algú, tu? Podries buscar una noia i casar-t'hi. Fa l'efecte... Em sembla que tu sí que series un bon marit. Ei, germaneta, qui té problemes ets tu i no jo, eh? Em compliquis la vida. I per què no te la vols complicar? Algun dia que estigui d'humor t'ho explicaré. Si els vols fins, agafa aquests. Surten més bé i estan millor de preu. No ho facis amb tots els clients, això. Has de mirar pel teu negoci. Ui, sí, tenim prou feina. Ja veig que teniu molt moviment. Sí, no ens podem queixar, francament. Ara està tranquil, perquè és havent dinat. Però cap a mitja tarda és un no parar. Ha quedat molt bé. Força llum, lloc per fer el tafaner. I de l'espai que teniu lliure, què en penseu fer? De moment res. No és una llàstima. Podríeu muntar una altra cosa. Ui, no emboliquis més la troca, que prou atabalats que anem. Val més menjar poc i pair bé. Em sembla que tens feina. Puja després, si vols. És clar que vull, ja ho saps. Si em prepares un bon cafè, potser em miraré els papers del teu pare i tot. Ja seria hora. D'avui no passa paraula. Fins que no ho vegi. Adéu. Què passa? Ja no et tractes amb els pobres? Hola. Ricard. Mira, precisament et buscava. Em portes la màquina, suposo. Doncs... De fet, no. Doncs torna'm els diners i no en parlem més. Mira, ja et vaig dir que estic en un mal moment. I... Xavier, et vaig donar 3 dies. Sí, per això et buscava. Et volia dir que necessito més temps. Trobarem una solució, t'ho juro. Mira, noi, no juguis amb mi. Fes-t'ho com vulguis, però troba una solució. Els diners o la màquina. Però aviat. No deus voler que et passi alguna cosa desagradable. Vaig ingressar aquests diners al caixer automàtic, eh?
Escolti'm, perdoni, però voldria parlar un moment amb vostè. Rosa, estigues per aquesta senyora, ja cobro jo. Vingui amb mi. Digui'm el que m'hagi de dir i vagi-se'n. No m'agradaria que l'Antonio la trobés aquí. És que jo he esperat per entrar que ell se n'anés. Doncs endavant. Miri, és que jo tot el que he estat fent... Vol dir els anònims. Els he fet per fer-li mal a ell. Jo no tinc res en contra de vostè. I vull que ho sàpiga. Vostè més aviat em fa pena per haver d'aguantar aquest home. M'ha de dir alguna cosa més? No, només era això. D'aquest tema ja n'hem parlat amb el meu marit i... entre ell i jo tot està molt clar. O sigui que m'estimaria més que d'això no me'n tornés a parlar mai més. Passi-ho bé. Passi-ho bé. Gràcies. Ai, té. Que no te'n descuidis. Sí, ja hi pensava, sí. Són les memòries del meu pare. Ja ho veig. Si diu alguna cosa lletja de mi, no em facis cas. No es pot dir res lleig de tu. M'afalaga, Ricard. Va, que se't refredarà el cafè. En el dia d'avui he rebut una carta del meu amic Magí on em diu... Continua, Ricard. Era un amic del meu pare, aquest Magí. Què diu d'en Magí? No, és que m'entrebanco així. Em costa una mica llegir-lo. No n'hi ha per tant. Ja t'ho llegiré. Deixa'm portar a casa i li donaré un cop d'ull, eh? D'acord. Ja m'agrada que algú s'interessi per aquests papers. Que bo. Ja estic. Doncs au. En el dia d'avui he rebut una carta del meu amic Magí on em diu que li guardi unes coses molt importants. Unes coses que només un home de la seva confiança com jo li pot guardar fins que ell torni.